moltes ganes d'estrenar ja i que vingui gent i amics moltes, i família, i família i tot i tothom i vosaltres. Vosaltres ja què més? Musel, musel de Legren para baño. Ara estàvem massajant el salut. Tenim una mica de liu, però exacte, el Xic ens ha guiat perfectament. D'aquí dues hores estrenem Revolta de Bruixes, o sigui, el primer espectacle de les noies de la companyia, i estem una mica enamorades, i ens estem fent molts regalitos, i això és molt guai. Oh, la Chantal ens ha regalat a totes aquest superregal. El Lluís Pasqual vol que ens cuidem i ens regala aquest meravellós cistell de fruita que disfrutarem molt. Gràcies, Lluís! I Enric, que va treure un ramo de flores! Estem una mica nerviosos. Sí. Estarem més nerviosos a les 8:29. Hola, director de l'espectáculo, com està? Com està vostè? Està nervioso? Si no faig caca abans de funció, malament, no en tinc ganes de caca. Qué curioso que se repita el nervio siempre. L'Andrea acaba de fer caca. He fet caca ja. I si faig caca, anirà bé. Obren les portes en 3, 2, 1... Li hem fet una ovació a tot el públic. Anem a entrevistar gent a veure què els hi ha semblat Revolta de Bruixes. Mira, corre, corre! Por favor, prestadme atención un momento aquí para el making of. Què t'ha semblat la funció d'avui? Doncs m'ha semblat una funció fantàstica, sí, estic passant fatal. Bé, m'ha semblat una bona funció, heu fet una feina estupenda. Nos ha gustado mucho. I per ser una estrena, pues heu triomfat, no? Estem bones o no estem bones? Claudia Benito té el problema que per molt que l'intentin posar lletja, no, és impossible que estigui lletja. Di una frase ganxo perquè la gent vingui a veure'ns. Si voleu disfrutar d'un monyet quadradet així rissadet, heu de venir a veure'l perquè Andrea... Me he hecho pensar en mi pelo. Ah, sí? La sento identificada, no? Però por fin alguien lleva una peluca tan fea como la que llevo yo. La teva perruca és un fraggle rock, però estàs més guapa així, però també estàs molt guapa. ¿Ves? Todo el mundo habla de mi peluca. ¿Será lo mejor del espectáculo? Es una duda que no podremos resolver ahora mismo. Benetti Jornet en estado puro. ¿Qué quiere decir eso? Ven y lo sabrás. Que es que la gente se fuga, yo quiero preguntar, la gente se fuga. Nadie quiere responderme. Ahora. Juan Carlos Martel, ¿te puedo hacer unas preguntas? Es que se fuga todo el mundo, no entiendo. Hace un reportaje breve, pero lo bueno sí breve, dos veces bueno, ¿verdad? Despido la conexión. Andrea Ross, de Atra Lliure. Estarem fins al 4 de desembre. Fins al 4 de desembre. A l'Espai Lliure. I corre, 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 corre que te corre, pillo, que les perquè volen. Les entrades estan volant. Aquí, quin avís a nostra...